Aquesta és la paret de Roca Narieda. Aquí hi ha ponts penjats de tota mena i grandària, des de tibetans o ponts de mico, passant per estructures amb passarel·les de fusta. També hi ha grans recorreguts per murs de roca compacta. Una espectacular escala helicoidal, vertical, és a dir, regirada sobre si mateixa, i llargues travesses horitzontals amb un precipici impressionant sota els nostres peus. Tot això són algunes de les característiques més destacades de la via ferrata Roca Narieda, situada al vessant oest del Tossal de Balinyó. Ens trobem al Prepirineu català, a la comarca de l'Alt Urgell, a uns 90 quilòmetres en línia recta al nord-est de la ciutat de Lleida. De les 4 persones que faran la ferrata, una és l'Àlex, guia de muntanya de l'empresa Pyrenees Outdoor, i els altres 3 formen part d'una família. Mali és la més jove i els seus pares són la Mercè i el Ramon. Per cert, el pare va al darrere de tot, una mica separat de la resta, ja que no para de mirar al terra. Estic buscant bolets, rovellons, camagrocs, el que sigui. Però no vens a fer la ferrata? Bueno, no, sí i no. Doncs hem decidit a fer la ferrata, perquè vivim aquí al costat i encara no l'havíem fet. La Mali fa anys que ho demana pel seu aniversari i aquest any ha tocat. Va ser un pim-pam i aquí estem. Estem a l'inici de la ferrata, d'acord? I hi ha 3 inicis. Vale? L'inicial és aquest d'allà, que passa per sobre del desplom aquest, i en un principi deien que era un inici familiar, però era molt dur, ningú trobava la familiaritat en aquest tram. I aleshores van fer un segon tram, que era una segona manera d'entrar, que és aquesta d'aquí, però que és encara més desplomada, i crec que encara era pitjor. I finalment van fotre l'escala aquesta, que evita el desplom, i és la manera fàcil, familiar d'entrar a la ferrata al primer tram de K2. Abans de començar aquesta aventura familiar, l'Àlex els explica el material que porten, com utilitzar els mosquetons per assegurar-se contínuament el cable de vida i altres temes de seguretat indispensable per fer una via ferrata. Encara que per a la família aquesta és una activitat nova, especialment per a la Mali, decideixen pujar per l'entrada original, és a dir, per la part més difícil. Sí, anem cap a ho estem apostant tot. De moment s'enfilen sense contratemps per la vertical paret. El problema o la dificultat està en el que ve a continuació, una llarga travessa horitzontal que en alguns passos cal tirar fort de braços. Molt difícil. Per què? No sé, tenia molta por. Bueno, tinc. Una mica fort, de vegades una mica frustrant i tot, però això, superat això, ja tot és més fàcil. Això és el més físic de tota la ferrata. Home, Dorillo, un començament heavy, sí, que es fa una selecció, Però bé, ara ja separatats. Superfamiliar. Aquí penjats com a pernils. Home, més complicat del que em pensava, almenys aquest tram. Però bé. Després de que tots els membres de la família hagin realitzat el flanqueig amb nota molt alta, fan una petita pausa per recuperar forces, ja que els espera una llarga ascensió. La via comença molt a prop de la carretera, acaba a dalt de la paret de Roca Narieda, no arriba fins al cim del Balinyó, i de recorregut equipats uns 1.000 metres aproximadament de gairebé un quilòmetre, més d'un quilòmetre de recorregut equipat i uns 600 metres de desnivell aproximadament. Aquí tenim el primer pont penjat, en aquest cas amb passarel·les de fusta molt juntes, de manera que permet passar-hi còmodament. Superxulo. I bones vistes. Vamos. Tot seguit, ve un flanqueig relativament senzill. Aquí, el pare de la família, en Ramon, té la primera alegria de la jornada. Rovellonet al mig de la muntanya, a la pedra viva. Un cop ben guardat el petit rovelló,
enfilen un llom rocallós vertical. Com que els passamans estan posats a una distància adequada, l'ascensió no tan sols és segura, sinó que també esdevé fàcil, sempre que es tingui un mínim de condicions físiques. Després d'aquest tram vertical, a continuació ve un pont de mico, que tothom passa sense problemes, també la Mali. Aquí les altures no li acaben d'agradar gaire. Com que ens estem movent al vessant oest de la muntanya anomenada Tossal de Balinyó, de 1.211 metres d'altitud, durant tot el matí la via ferrata està a l'ombra, cosa d'agrair a l'estiu, però en canvi, a l'hivern pot fer molt de fred. Cap al sud hi ha tota la vall del Segre, ben acaronada pel sol, i a ponent, les muntanyes sobre el poble d'Organyà, ideals per al vol de parapent. Ara hem acabat el primer tram, el tram familiar, i ara començarem el segon tram, que poder no té cap part tan física com a l'inici d'aquest primer tram, però sí que té alguna secció una mica psicològica. Just aquí hi ha un corriol per on, si es vol, es pot baixar altre cop cap a la carretera. És a dir, es tracta d'una escapatòria o també el final, entre cometes, familiar d'aquest primer tram de la ferrata Roca-Narieda. Si decidim continuar, com és el cas de la família Vilanova-Montconill, cal avançar a peu fins a arribar altre cop sota la paret, on la via ferrata supera un tram vertical i de nivell K4, per tant, difícil. Per això l'Àlex, a partir d'aquí, porta lligada amb una corda a la Mali, que de moment puja molt bé tot i haver complert just 14 anys. Vinga, vamos, sobrats ja. Fantàstic, fantàstic, mira. Genial. És la més llarga de Catalunya i la tercera més llarga d'Espanya. Aquest mur de roca arriba a ser, en alguns trams, fins i tot més que vertical, de manera que obliga a tirar de braços. A la vegada, a poc es va desplaçant cap a la dreta per arribar a un pont penjat notablement llarg. El repte de la Mali esdevé majúscul quan ha de passar pel llarguíssim pont penjat, amb les travesses de fusta molt separades, el que provoca encara més la sensació de buit sota els seus peus. De fet, el precipici que hi ha sota aquest pont fa marejar a tota persona poc avesada a les altures. Al darrere venen els seus pares, que sembla que gaudeixin molt més que la seva filla de passar per aquest pont penjat. Pots esquivar-lo. Realment, el pont, la gràcia que té és que és fotogènic. Fas un triangle una mica absurd, però bueno, és per fer la foto, realment. Deixem el llarg pont mitjançant un tram vertical de passamans per tornar a flanquejar, però cap a l'esquerra. Ens apropem a un pont de mico i després del pont de mico ve la part poder més psicològica, d'alguna manera, i és una escala penjada i helicoidal, és a dir, que dona una volta sobre el seu eix. Després hi ha un tram vertical, bastant vertical, i després un flanqueig que bastant aeri. Per davant nostre ha passat una jove parella que enfilen ràpidament cap a l'escala vertical i retorçada. L'escala helicoidal, que és un dels passos més especials d'aquesta via ferrata. Ai, una mica, però bé. Tot seguit de passar la parella, realitza l'espectacular ascensió de l'escala l'Àlex, que porta la corda per assegurar a la Mali. Sí, totalment. Un detall ben bo. Si l'escala és espectacular, la travessa horitzontal que hi ha més amunt encara ho és més. Una travessa que finalitza en un petit balcó de fusta per poder-hi descansar o, com el cas d'aquesta parella, per tirar-se una foto ben aèria. Però ha valgut la pena.
En aquest impressionant flanqueig cal estirar força les cames a cada pas, ja que els passamans, tant per a les mans com sobretot per als peus, estan una mica separats. A més, els ferros estan clavats just on finalitza el sostre i això fa que per sota dels nostres peus hi hagi un buit increïble, un precipici de centenars de metres que et treuen el ciglot a més d'un. Molt bé, cansadillo, si no estàs acostumat als braços. És un bon treball de mans i braços. Per passar un diumenge així, vinga, que fem? Una ferrata, no? Fantàstic. Pim-pam. Si ens separem de la família al màxim possible, ens donarem compte com de gran és la paret de Roca Narieda, al vessant oest del Tossal de Balinyó. Sí, bueno, és molt difícil per ser la primera, però està molt bé. Hi tornaràs? No? La via ferrata no ha finalitzat. Encara ens queden uns llargs trams verticals fins a una altra plataforma de fusta. Un seguit de trams verticals s'alternen amb zones de flanqueig, però tot plegat molt més fàcil del que hem estat fent fins ara. Jo soc de Fígols i Alinyà, del poblet que està aquí sota, és el més proper a la ferrata, i no havia fet mai la ferrata fa anys, des que el van obrir no l'havíem fet mai, i avui ens hem decidit amb la família, i és fantàstica, la recomanaria 100%. Jo he notat desgast perquè no estic molt forta de braços, però bueno, vas fent. Vull dir, xino-xano vas fent, i és un plaer. A més de 1.000 metres d'altitud, les vistes cap a les muntanyes que hi ha a l'altra banda del riu Segre, cap a ponent, són esplèndides i ajuden a reconfortar de tot l'esforç esmerçat en la pujada. Al llarg d'unes 4 hores, la família Vilanova-Montconill ha superat els diversos i exigents passos de la ferrata Roca de Narieda, amb la companyia d'Àlex, que en tot moment ha estat pendent de Mali. M'ha agradat totes les verticals, els ponts, fantàstics. Les horitzontals jo he patit una mica més, però per tema psicològic, Però ha estat molt guai, val la pena. Bueno, a les verticals anava bé, però a les horitzontals també no m'ha agradat gaire. I als ponts i així també molt bé. Algunes sensacions en si de vèrtic, tipus molt lluny del terra, però l'altre bé. Després d'arribar a la plataforma de fusta, només resta uns metres per finalitzar el llarg recorregut d'aquesta ferrata, oberta l'any 2020, amb una dificultat de K4. Ara ens queda aproximadament una hora de camí, aproximadament. És a dir, un cop arribes al cim no és al final, que molta gent es relaxa i no, encara falta una estoneta fins a arribar al cotxe encara. Així que, sense perdre temps, emprenem el camí de retorn, que comença amb alguna grimpada, per posteriorment seguir un corriol que al cap de mitja hora s'endinsa en una frondosa pineda, ja de baixada. Finalitzem el reportatge de la bonica ferrata de Roca Narieda, igual a com havíem començat, amb el Ramon buscant bolets.